paraules són d'agraïment per a la institució que avui reconeix la labor que es fem. Gràcies a la Diputació de València i al seu diputat Xavier Rius per tindre's en compte i per haver fomentat un gran canvi en aquesta institució. I gràcies al Museu València de Tecnologia, amb el seu director Francesc Tamarit al capdavant, per reconèixer amb aquest guardó el bon treball del nostre museu i sobretot la col·laboració fructífera amb la resta de museus de la xarxa. Moltes vegades els diners que se gasten en els pobles se destinen en la gestió per l'equip de govern a polítiques culturals no són apreciades per una part important de la població. Com podem posar en valor i ser bé que mitjançant aquesta gestió s'escampa dins de la nostra societat i va creant aquestes llavors que feia referència fa un moment Isabel? Doncs una d'elles és senzillament un reconeixement. El Museu de la Rajoleria es considera un exemple de com un museu local, amb la professionalitat del seu personal i el recolzament de les institucions, es pot transformar en un dinamitzador social i cultural de la seva comunitat.